Bé, és una celebració pel Centre Cultural, i per mi personalment, i per a presentar a Joan Borja, és la, crec que la tercera volta que ve ací. La primera conferència que va fer va ser en 1997, també sobre Fuster, que es deia Els aforismes de Joan Fuster. Després, posteriorment, va estar, que va ser l'any passat, també va estar, parlant d'Enric Valor, de les rondalles d'Enric Valor, i en fi, és la tercera volta que està ací, que és així, no? O estar més voltes? Crec que està més voltes, en aquesta ja que cada dos per tres, eh? Que sí. Bé, bueno, jo que jo però... sàpia... Ara han acabat, això és per acabar, la diu han acabat. És que si no és més segur. Ok. Vale, pues no, crec que no, però vaig a... més conferent. Bé, pues bé, a banda, el presento un poquet, sabeu, és professor de la Universitat d'Alacant, doctor en Filologia Catalana, és, diguem, estàs dirigint el Departament de Filologia Catalana. Està fa maig ja m'ho vaig deixar, fas més bona cara, perquè ja hi ha un director nou, però sí, està de director allà els últims 4 anys. Carles Segura és aquí. Quan l'exposició... I arribar... Bé, bueno, n'hi hauria que dir d'ell que a banda de la seva faceta de conferenciant, que com voleu és prou bo i fa les conferències prou amenes i divertides i tal, a banda d'això també escriu, jo considero un bon assagista, un bon, diria també crític literari, parlant de la seva faceta, bueno, ha publicat, és coautor o coautor d'una vintena de llibres, sempre toquen el tema de l'assaig, de la crítica literària i això, podem destacar d'aquestes obres, ell és que també ve de ciències, no? L'utopia de la ciència ve de Magisteri de Ciències, però va estudiar filologia. L'utopia de la ciència, un altre llibre que té de comunicar la ciència, els aforismes de Joan Fuster, Llegendes del Sud, en fi, té moltes obres, destacarien totes aquestes. I bé, més coses d'ell, bueno, sí, també volia dir d'ell que recentment ha guanyat el premi, dins dels premis Ciutat d'Alzira, ha guanyat el premi d'assaig, recentment, perquè ha sigut el mes passat, i l'obra es diu Café del Temps. És una... Vaig llegir un poc sobre ella, però pues, l'ho he vist, anècdotes, tot d'escena com un faro reflegit d'anècdotes, vivències, lectures, no? Típic assaig així de lo quotidià i això, molt bé. Doncs bé, he parlat d'ell, no sé si em deixa alguna cosa, però crec que he dit algunes suficient coses. Bueno, m'he deixat... Ara que ho expliqui. Llegendes del Sud, no, ell ja fa prou si parla de Fuster. Bueno, i de Fuster dir que això, que estem fent un homenatge a Fuster. 50 anys de la publicació de Nosaltres Valencians, 20 anys de la seva mort i 90 anys del seu naixement. Totes les efemèrides. El centre està preparant unes jornades. Avui és la conferència aquesta, entraria dins. I vos recorde que el dia 30, el dia 30 hi ha una xerrada d'un grup que es diuen Nosaltres els Fusterians, que estaran ací, parlant molt de Joan Fuster també, i també l'endemà, el dia 1, hi ha unes recitacions, unes projeccions que es faran baix, en l'aula de baix. Paquitet estava preocupat perquè, i uns quals estem preocupats perquè és una cosa que es fa baix i si som poca gent allí, doncs això, no? Que si correu la veu, millor, ajuntar ahir penya. I a banda de les recitacions i les projeccions, estarà també en Miquel Gil, en una actuació de Miquel Gil, i per tant estarà prou bé. Doncs bé, aquest acte està marcat dins d'aixòs actes, de Verge Fuster, del qual només volia dir que això, que és un pensador i un assagista de talla universal, i que és una de les cimeres de la nostra literatura.
i deixa a Joan que ja que vos parli d'ell. Molt bé, adiós. Moltíssimes gràcies per la presentació, naturalment, i que em posen un compromís, perquè diu, veuràs com fa una molt bona conferència, i diu, ja has begut oli, perquè si no estàs encertat després és un fracàs, no? I gràcies també a tots vostès per l'assistència. Sí, en un dia que, Adés ho comentava, he coincidit, acabo de prendre cafè, així darrere, amb una molt, molt, molt bona amiga, que ix, per cert, en el llibre este del Cafè del Temps, que és de Banyeres, i que m'ha dit, ahir vas fer una conferència sobre fusteria fa 15 anys i jo vaig vindre, no? I és una conferència que ara no fa molt heu penjat en la pàgina web del centre i que es va fer el novembre de l'any 97, quan celebràvem l'any fuster, perquè no sé quin era el pretext, ara el pretext són 50 anys de nosaltres valencians, en el 2005 va ser els 50 anys del descrèdit de la realitat. Fuster té de bo això, que l'any que vulguis pots commemorar l'any Fuster, perquè segur que fa 50 o 25 o 40 d'algun dels llibres, perquè era un home que cada any en traia dos o tres i per tant no parava. I ha sigut un exercici de nostàlgia, perquè vam estar de bolos aquell any 97, i no sé si vam fer en cosa de dos mesos, sense exagerar, 15 o 20 conferències sobre Fuster, i sense així del Rodol d'Alacant. I una de les coses que em fa il·lusió de tornar a Castellà és que tornar a Castellà sempre és una gran cosa, més de veres, per allò de l'Enric Valor i perquè, no sé, i tornar 15 anys després, perquè tot això va passar just quan estava a punt de faltar ma mare, i ara crec que era així mateix, no?, la conferència, i dic, doncs mira, ve un impetigen de la memòria, veritat, i sobretot tens un cuquet dins, i és que no sé per què, però mira que en la universitat oferís sempre, jo he oferit una conferència sobre Fuster, Joan Fuster en perspectiva, que és un títol, és el títol que té la xerrada i que és una manera de no mullar-te per a res, i parles del que vols, i com que és en perspectiva, passats anys, i has parlat de Fuster, has complit, però una de les coses que vull compartir amb vosaltres i que té a veure amb la felicitació d'entrada que vull donar-vos pel cicle en homenatge a Joan Fuster, és que la conferència de Fuster fa anys i anys que no me la demanava ningú. I Enric Valor, i el vostre Enric Valor no us ho podeu pensar, i més en guany passat, amb motiu del centenari, doncs ja us ho podeu pensar. I la ruta de les llegendes, i expliques quatre llegendes i això ja fan una ruta, i Fuster no ho demanava ningú. I jo crec que això ha de ser el punt de partida, com 15 anys després d'aquella xerrada en vídeo que joves estàvem, quants cabells teníem i que poca panxa, el temps es mesura en panxa i en cabells, doncs com és possible que amb tots els respectes, ja sé que faré una provocació, però que Enric Valor hagi estat tant en l'agenda de l'actualitat cultural, Enric Valor és un monstre, és una fill, el que vulguem, però si hi ha un home, i ara ho explicarem això, que marca l'aventura de la recuperació cultural i literària d'un país tan estrany com el dels valencians, eixe, amb perdó, vindré a dir-ho castellà des de tindre Santa Barra, però amb perdó, és un Joan Fuster, que està fins i tot darrere de l'operació Enric Valor. Una de les coses que ara, si no sé, tenia pensat de comentar, és que la primera versió de les rondalles valencianes d'Enric Valor van en una carta al carrer Sant Josep número 10 perquè el senyor Joan Fuster les llitja, n'opina i recomana, i és Joan Fuster qui a través de la tertulieta dels anys 50 del grup Torre, amb tota aquella gent, el Miquel Alert i el Xavier Casp, doncs fan colla i es plantegen en ple franquisme, quan encara no havia hagut el gran oberturisme, no?, que es produeix ja més tard en els 60, doncs plantegen el repte de quatre gats, perquè això s'ha de dir així, recuperar una literatura i una cultura per a un país, i damunt, que estiguem així ara enjuntats parlant-ne, és part de la demostració, això, i els 300.000 xiquets que hi ha estudiant en valencià, i la pàtria de paraules que s'està construint en temps contemporanis, no? Jo crec que és Crisis de marge, una aventura fascinant, i pares a mirar i veus que això va ser possible gràcies a aquells quatre gats temeraris que creien en la feina que estàvem fent, entre els quals naturalment hi ha el paisà de tots vostès, Enric Valor, però vegem, Champions, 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 vol dir un escriptor que puga, no sé, crec que Joan Fuster era tan potent que ha generat com una espècie de no sé, de fenomen, es parla de fenomen Fuster entre els fusterians, no?, i aquest tret del terme, i una espècie d'autoeclipse que crec que hauríem de reflexionar sense tabús, perquè ahir és on volia anar, tinc la sensació que
Joan Fuster és un nom que encara desperta tabús en el segle XXI, i que si encarreguen conferències sobre Henri Valor no és perquè Henri Valor, home, ja en podem fer, no ens l'acabarem, Jaume, però igual que crec que socialment s'ha guanyat la carta d'Enric Valor, perquè aquella estratègia que en els anys 50, quan en l'any 50 Enric Valor comença a publicar les rondalles en l'editorial Torre, per burlar la censura, doncs rondalles valencianes, el règim, tot el que són ara folklore, dansa, secció femenina, rondalles, tot això, doncs era més permissiu en la censura, en paral·lel ja mirarem que l'ambició de l'Eix, una novel·la en valencià, això ja sí que és més complicat, hi ha la seva aventura, doncs en els anys 50 va aconseguir penetrar Enric Valor amb allò de les rondalles, i tinc la sensació que això ho hem heretat en el segle XXI i que, en perspectiva, Enric Valor és un patrimoni de tots els valencians transversal, que funciona en Bages, doncs, amb el consens que desperta la dolçaina, és una broma que vam fer molt l'any passat, perquè parles d'Enric Valor i ni dretes, ni esquerres, ni ideologies, això s'entén que és patrimoni de tots. Crec que és una batalla que hem guanyat, i jo ara el que plantejo és que ens deixem més tard de tabús i que plantegem l'altra gran batalla, i és el gran nom de la literatura, i canviaré la pastilla radicalment del que sol que explicar de Fuster, el gran nom menot de la literatura dels valencians en el segle XX, que és Fuster, doncs, en fi, posar-lo també transversalment com a patrimoni de tots, no? I ara ho explicaré, perquè podríem entrar dins de la seva obra i parlar d'un home que publica, jo que sé, 70.000 pàgines d'obres completes, 7.000 articles en la premsa diària en castellà, propane lucrando, que dia ell, per a guanyar-se unes garrofes en la Vanguardia o en el Levante, unes províncies, a més en temàtiques diferents. En el Levante, per exemple, en els grans debats del món científic i tecnologitzat i dialogant, doncs, no sé, amb problemes de nuclears però després en el Levante fent pedagogia de noms que ara sí que són del patrimoni de l'imaginari de tots els valencians, parlem d'Ausias Marc i no l'haurem llegit, val? I si fèrem un examen entre mateixos professors i tots d'institut no sé com quedaria la cosa, però Ausias Marc, això és un nom d'un institut o d'un carrer, i això és sabem que és el gran poeta del segle XV, dels que es compten els dits de la mà, que han influït en la història de les lletres universals, i el tirant no l'haurem llegit, però quan en els anys 60 i 70 Fuster està escrivint en premsa sistemàticament, en Jornada, en les províncies, en el Levante, en la Vanguardia, en Serra d'Or, en cada plataforma, home, una de les coses que fa és, i també en monografies, és popularitzar els clàssics valencians. I això és una cosa que parlem poc, no? Que, bueno, jo conec molt pocs llibres que ho estudien, això, per un costat. Però per un altre costat resulta que és un home que està fent una obra assagística i que alimenta una tradició que ve d'Eugeni d'Ors, ve del senyor, del gran senyor, això sí que és, no sé, la prosa europea contemporània, jo crec que si té, això és jugar en Champions, no el de Madrid i el Barça ara, un senyor Josep Pla, qui escrivia com Josep Pla en les llengües europees, Josep Pla és, crec que el gran homenot, gasta la paraula homenot perquè sabeu que si volen saber coses de Fuster, una de les poques biografies atractives i en punta és el Domenot que Pla li dedica a Fuster, i que és una cosa, si voleu en parlem després, i que va escriure mateix Fuster, li va demanar Pla, enviem, i tal com ho va escriure Fuster, Pla va publicar. Crec que no s'entenen les lletres catalanes contemporànies si no analitzem la relació d'amistat extraordinària entre amistat, complicitat, llegat professional i d'ofici entre un Josep Pla, que poca broma, li obri les portes del mercat literari de Barcelona a un Fuster, i un Fuster que poca broma crea unes simpaties amb això, entre el gran català de dretes aquell, que era molt de dretes Josep Pla, això no se li perdona mai, i aquell home d'esquerres, que era molt d'esquerres Fuster, que això, vegem, eren dues persones, no hi ha fotografia entre Josep Pla i Fuster, m'ho va observar, en què no estiguin rient-se tots dos sistemàticament, i mira que hi ha fotografies perquè és una de les grans relacions literàries del segle XX, no? Com s'entenien la mar de bé, perquè ara ho explicaré, això. La conferència li hem posat el títol que tenia a la universitat, Joan Fuster en perspectiva, però jo vinc avui decidit a parlar
Hi ha un títol que fa temps que em roda pel cap, algun dia igual faig un llibre sobre això, que és Fuster Manifacer, no? Com, a part d'aquell gran assagista que és, que alimenta aquella tradició, estava explicant, a banda del gran estudiós de la literatura, des dels clàssics, popularitzant, però al mateix temps estudiant-los, tota l'erudició que hi ha al voltant de Sor Isabel de Villena, de Jaume Roig, d'Ausiàs Marc, del mateix Tirant, de tutti quanti, no? A banda també els estudis sobre la decadència que deia ell, sobre l'edat moderna, i a banda, ara ho comentarem també això, és el primer senyor, ara parlarem de com el carrer, el número 10 del carrer Sant Josep de Sueca, és el primer senyor que és capaç de publicar una gran monografia de la literatura catalana contemporània, un llibre de l'any 1972 que es diu Literatura Catalana Contemporània i que és un manual que encara ara qui vulga aproximar-se a Maragall o al mateix Pla, que ell és l'autor del pròleg de les obres completes de Pla, o no sé, el que vulgueu pensar, el primer manual que pot consultar, perquè és el primer que es fabrica, és el que publica en Curial l'any 1972 el senyor Joan Fuster. I això que dic ara, que dir, això és una manera interessant de guanyar-se personal per entrar, a mi això es diu fàcil, És que hi havia la Universitat de Barcelona que estava farcida de doctors i catedràtics, i hi havia 17 investigadors en nòmina intentant fer una història de la literatura catalana que abraçara el moment contemporani. I un Joaquim Molas, s'ha de dir així, que després criticaria molt la literatura catalana contemporània de Fuster, en 17 investigadors, en tots els jornals, en tota la infraestructura, fotocopiadores, biblioteques, va fer tard i no... Això ho diré també. I no hi va arribar, no, al nivell després del treball que havia fet un home que viu en un poble com Sueca, Sueca encara anava fa un parell d'anys i posava ciutat arrossera d'Espanya, enmig de la bufera, no? Home, un Fuster que al mateix temps que fa això és capaç de fer llibres d'una tendresa com la Bufera de València, em ve ara per això, no? que són dos dels exercicis més delitosos que pots llegir de literaturització d'un racó de país. No? A mi sempre m'ha interessat la literatura com una manera de projectar noves visions, unes noves ulleres per a mirar-te, per a viure i veure la realitat que t'embolcalla. No? Un Fuster que ningú no se'n recorda d'això, però que no sé, a primers dels anys 50 i en els 40 ja munta una revista així a Alacant, perquè Fuster també té unes relacions així, que es diu Verbo, on fa una antologia del surrealisme espanyol que encara en la literatura hispànica és una referència imprescindible per entendre com va anar això del surrealisme allà. No sé, un senyor que, si fem el repàs a la història de la poesia, en els anys 50 comença publicant un poema que es diu Criatura Dolcíssima, on en Pont Blau, que és una revista que es publica a Mèxic, i alerta perquè així vull començar a parlar del Fuster Manifacer. Què fa un fulano de Sueca escrivint-se amb la gent d'allà de l'exili, no? I amb el Vicenç Riera Llorca, i aconseguint que les plataformes d'allà de l'exili, aquelles revistes, entren en connexió amb tota la gent del grup editorial de Destino de Barcelona, és a dir, els rojos exiliats amb els catalans de Franco de dretes, i al final tot això és capaç de manifestar de Fuster, de posar en contacte en pro d'encetar la gran aventura que jo crec que es plantejava. No? Fuster, s'ha dit moltes voltes, era un escèptic que no creia en res, però que creia en el seu país. No? El País Valencià, els Països Catalans, jo crec que sobretot creia en l'oportunitat i en fi, en el caràcter imprescindible, no? I estratègic de dotar el seu poble d'una pàtria de paraules. No? És una idea que em roda molt, molt pel cap últimament. No? I com en aquesta batalla n'hem perdut moltes, els valencians com a col·lectivitat, però aquesta l'hem guanyada. Jo no sé com valorareu el temps de controvèrsies actual, però pensem en els últims 40 anys l'aventura que els valencians han fet a l'hora de publicar llibres i de quina qualitat, i pensem quins noms podem trobar a les biblioteques que tenim a casa, i com tens un Enric Valor, i com tens un Vicent Andrés d'Estellers, no? I un Santiago Bru, i tens una Carmelina Sánchez Cutillas, i bueno, si amplies la pàtria tens una Mercè Rodoreda, o tens, què diré jo, un Espriu, o tens un Lluís Sánchez Werner, no? Don Manuel Sánchez Guaner, vull dir, estic dient uns noms i no en dic uns altres, perquè tots els noms que he esmentat, ara ho analitzarem, són noms que s'hagueren perdut per la història de la literatura catalana sense un Fuster Manifacer, o si més no s'hagueren perdut amb el caràcter rutilant, no?, que tenen en el nostre imaginari.
Bé, en l'any 50 Fuster ja para les antenes i veu on puc tirar-me. Hi ha el grup de Torre i forma part de seguida, se'n va aquelles tertúlies. Una altra cosa és com acabarà aquella relació personal i literària amb Xavier Casp i Miquel Albert, que sabreu que acabaran sent una mica els poetes emblemàtics del blaverisme i les intel·lectuals de referència per a la batalla de València en l'altre costat, però no sé, podríem especular i a millor és una lectura simplista, però com aquell canvi d'un Xavier Cas que acaba ordenant que traduïsquen ortogràficament els propis poemes a un valencià, potser no sé si és una reacció molt humana davant d'un home que l'eclipsava i que se ho menjava tot, que era el mateix Fuster que ell, això també s'ha de dir, no? Contribuïix a criar. No? Bé, és un home que comença ja i que mira la resistència que hi ha així, comença a col·laborar, però al mateix temps se n'adona que cal un mercat. Llegir, la primera obligació de qualsevol escriptor, d'un dels seus aforismes, és fer-se llegir. I fer-se llegir comporta construir un circuit literari. Ara acaba de deixar un llibre molt, molt interessant de Vicent Simbor que es diu Joan Fuster i el projecte de normalització d'un circuit literari. Precisament, i explica com Fuster està creant editorials, posant en connexió els escriptors que hi ha ací al País Valencià amb les grans editorials de Barcelona. A Barcelona hi ha un mercat heavy i ell té, primera, treballar des de València. Segona, connectar amb el mercat de la burgesia catalana, tota la gent del sud, o que era capaç de posar 4 duros. Poca broma, perquè després, no vull que abusar, una de les coses que vaig veure en el vídeo és que estem una hora i mitja, crec que vam estar fa 15 anys així, i això és intolerable. He començat a menys quart, s'acaba en el punt que estem i ja continuem xerrant. No abusaré de la paciència de vostès. Bé, però mirar que una de les aventures que algun dia s'ha d'explicar és com quan es fa la gran enciclopèdia catalana, com allò se'n va al tatxo i com resulta que estan a punt de tancar la paradeta i com allí hi ha al final la mediació redemptora de la banca catalana i entren el Jordi Pujol i tot això i la burgesia catalana tira un flotador econòmic i financia el projecte. Una cosa que és fascinant de resseguir en la correspondència de Fuster és que qui està escrivint al Jordi Pujol i està escrivint a tots els burgesos, amb els quals té uns contactes directes des de Sueca, és Joan Fuster. I quan es fa el pacte de la banca catalana per finançar la gran enciclopèdia, estem parlant de la gran enciclopèdia, ja sabeu, els volumots, aquells vers que tenim tots els qui... Això se'n van tots, el Jordi Pujol i tota la burgesia, tots els patrons de Catalunya, se'n van a tancar el pacte a Sueca perquè Fuster faça d'home bo. I vegem, no ho saps, no? Això seria fer història-ficció, però sense Fuster què n'haguera segut d'aquella aventura? O no sé, estem commemorant, en veritat, el 50 aniversari de Nosaltres els Valencians, que es va publicar, descompte 50 anys, el 1962. Val? A més, 1962, el món editorial català és una xifra que sona. Hi ha una editorial, que no és precisament una editorial de Calbot, que és Edicions 62. Sabeu Edicions 62 perquè es diu Edicions 62. Això suposo és una cosa... Perquè es va fer l'any 62, que es va publicar un primer llibre que resulta que va funcionar. I uns es van vendre un cotxe, un pis, i van tirar els llibres, i aquell llibre resulta que dona diners, i allà va, i el grup 62 de l'edició 62 acaba sent, doncs el que ha acabat sent, ara ha acabat sent una sucursal de Planeta, això també s'ha d'explicar. Però vaja, eixa pàtria de paraules dels últims 40 anys no l'entendríem igual sense edició 62. Aquell primer llibre que va funcionar en l'any 62 és el llibre que ara ens permet ajuntar-nos així a parlar 50 anys després, era naturalment Nosaltres els Valencians. Un llibre que va revolucionar els esperits, les dinàmiques polítiques i que li va costar els disgustos que li va costar al senyor Fuster amb un boicot sistemàtic de tots els periòdics, això és bonic d'explicar també, i ell vivia d'escriure a l'Arta perquè la professionalització de l'escriptura té un primer puntal en el rodal valencià en el cas de Fuster, i arriba un moment en què tot el món el bombardeja, perquè això què volia dir de pensar la realitat valenciana des d'una òptica autòctona i no com una part inserida de... Nosaltres València és un llibre que ha estat tan satanitzat com el gran catecisme roig i marxista i separatista. Llegim Nosaltres valencians, per favor, que jo crec que és un llibre més comentat que no he llegit, i és un llibre a cavall entre l'assaig i la història,
amb ben poques afirmacions, tenia un pecat gros, i és que intentava explicar la realitat valenciana des d'una òptica valenciana. El títol, nosaltres valencians, identificar el poble valencià com una unitat digna d'estudi com a tal, no? Això ja era una grandíssima cosa. Per explicar, si hem de parlar una mica, toca que parlem també de 50 anys de nosaltres valencians, el tro no va ser per raó de nosaltres valencians. Fuster va patir un assetjament personal, intel·lectual, fins i tot econòmic, ja en l'any 62, perquè aquell mateix any es va publicar un altre llibre, que és el viatge per el País Valenciano, que acabarà sent el viatge pel País Valencià, i després es tradueix, és un llibre publicat originàriament en castellà, un encàrrec de Destino, i què feia Destino, els catalans de Franco, els de dretes, aquells, encarregant llibres a Fuster, també és una pregunta, i qui va ser qui va intermediar perquè Fuster tenia un encàrrec d'aquella entitat, home, acabàvem de publicar Catalunya, del senyor Josep Pla. Pla és qui dona la cara per Fuster i diu, no, així de sueca, així sí que en sap descriure. I, clar, Fuster, quan és assetjat, li escriu una carta que conservem i que està editada, no sé si vostès coneixen, dient-li, senyor Josep Pla, socors, m'estan linxant públicament, que no podríeu, vos que sou una persona que entre la gent moderada, evolucionista i no revolucionària, gent, no diu de dretes, però un home ben considerat en segons quins sectors, no podríeu, per favor, intermediar per mi, perquè si no m'estan linxant mediàticament, i el senyor Josep Pla es desmarca amb una carta allà dient que aquell no me'l toqueu, que podeu dir el que vulgui. Clar, quan la gent es troba una visió no idealista del País Valencià, en el País Valenciano, on no tots són llauradores bledanes, ni barraquetes felices, ni una bufera idíl·lica sense gesímic, sinó que hi ha, no ho sé, jo sóc dels que encara a dia d'avui llitja el País Valenciano i m'encagren el senyor Fuster, també ho haig de dir. I a més, convé dir-ho, perquè si no sembla que fem Sant Joan Fuster i que en comptes de fer biografies o comentaris o fem geografies i no es tracta d'això. Fuster es va equivocar, a més, és que si fa 70.000 pàgines i no t'equivoques sí que és qüestió que el Vaticà el canonitza, no sé com dir-ho. I no ho sé, jo... No sé, si voleu, jo ideològicament pel que fa al nacionalisme de Fuster hi ha un cabàs de coses que no comparteix i que ara no venen al cas, no? Però Fuster crec que és qui més mal va fer a Fuster, en segons quina pasteta fàcil donava als seus detractors, no? Perquè dir que... No hi entraré, no vull entrar en Fuster perquè és el pecat de sempre, crec que a part del tabú que tenim en el segle XXI a l'hora de revisar la visió de Fuster és... que el Fuster ideòleg o cívico-polític és el que està en l'imaginari, els països catalans, és aquell de soca que estava pels països catalans, caram, aquesta part de l'obra de Fuster és un 1% quantitativament si arriba, i al marge d'aquest 1% amb el qual podem estar d'acord o no, podríem discutir-ne o no, discutim-ne, que és el que ell, de la discussió naix la llum, era una de les seues consignes, doncs a banda d'això, és que caram, hi ha un 99% restant de l'obra que és un assaig homologable a la tradició del Montaigne, no?, a la tradició assagística jo crec que més esplendorosa i que de seguida se n'adonen ja en l'any 55 quan publica el Descrèdit de la Realitat, que si hi ha un autor valencià digne de ser traduït i d'intentar entrar competitivament en un mercat com el de la literatura francesa, no? Pensaven sobretot en la francesa perquè Fuster era una gran afrancesat, era un home que llegia molt bé en francès i que té una formació francesa. Bé, doncs aquell havia de ser Fuster. M'he perdut ara absolutament, no sé de què estava parlant. Ja veiem que m'emborratxa i... Algú n'hi havia que m'escoltava o no? Perquè em pugui dir... Estàs parlant del País Valencià? Ah, sí, de Fuster i de tot allò. I me n'ha anat. Aquell... Ai, que estava encangrenat jo mateix. Home, és un home que arriba allà a la Marina Baixa per el mascarat i jo em moveré. Jo visc el millor poble del món al costat de Castella, si volen, que és Altea, i Altea no serà, en fi, tindrà una intoxicació urbanística que voldreu, però una experiència que un valencià ha de tindre és travessar els túnels del Mascarat i encarar-te amb tota l'abadia d'Altea, amb aquella casa de la mar que deia Carmelina Sánchez Cutillas, no?, amb el Puig Campana, que era una muntanya punxeguda i mitjornenca que de tant de mirar-se l'aigua es trobava blava, i en els anys 60, que és quan hi ha xalets d'Altea, devien haver dotzena i mitja. Ara és una altra cosa allò d'Altea Hills.
ell diu que això de la costa de Benidorm i Altea, que això és una, com diu, és un terme tot de xalets acaramelats i que per tant no té cap interès i per tant se'n va a la genuïnitat del país que està per Callosa i continua viatge per Callosa i no es pren la molèstia ni de baixar a Altea quan ell ve que coneixia Altea. Home, això a mi em toca el voraviu, imagineu-vos en l'any 62, quan la gent tenia aquella visió de que som el Levante feliç i tot allò, aquell tipus de discursos, el sureste d'Espanya i que bons que som i que feliç que ens fa viure Franco i tot això, un retrat crític de la realitat valenciana va escarotar el personal i això va dir, és impresentable, durà publicat un altre llibre i l'altre està en valencià, però tot en valencià, no només el títol, sinó dins i tot, que era el Nosaltres valencians, ho dic perquè... I allà van mirar a veure què hi havia i ahir sí que Sant Pere va ser bon home. Vull dir que l'efecte de detracció de Fuster arran de Nosaltres valencians va ser un efecte que crec que va ser subsegüent al del forat que ja va anar fent el País Valencià. Bé, ja he explicat com pla, doncs, defen Fuster en premsa i això el salva. Bé, després això seria l'inici de l'envergadura, la talla intel·lectual de Fuster va somoure tota la batalla de València i sabeu que ja va acabar com va acabar, amb bombes sense casa, dos voltes, una de les quals no hi va haver cap detingut per això. Bé, però jo el que he dit és que parlaria de Fuster manifacer i de com, encara que no parlem de l'obra, ja m'hem estat una hora i mitja a l'altra volta, deixeu-me com a mínim de tot això que he suggerit de com Rodoreda té a veure amb Fuster i... Una anècdota que suposa que coneixen és com es presenta al Premi Sant Jordi una novel·la d'una persona que ningú no coneixia allà i com el Josep Pla estava en el jurat i Fuster també, aquesta anècdota suposa que la coneixen, no? I com va arribar allà i diu, sí, Jan, aquesta novel·la està bé, i diu, aquesta novel·la, el senyor Josep Pla devia portar litro i mig de whisky, perquè bebedors eren bona cosa, diu, això... té un títol de sardana, això no val res, aquesta altra novel·la sí que parla de putes i serenos i això és la vida i aquesta és la que hem de premiar. Josep Pla, l'ascendència que tenia, va premiar una novel·la d'un autor, ara no recordo, que sé que ho he consultat, ja no va publicar mai res més, i aquella obra que no servia per a res la va bandejar i Fuster va dir, el senyor Pla, jo crec que aquesta novel·la, això està ben escrit. Va anar a parlar amb el senyor Joan Sales i va dir, mira, que és que en el premi s'ha presentat una novel·la que aquells tentacles que tenia des de Sueca, Mite de Sueca també és un altre, Fuster passarà temporades a Barcelona i a València i corria més que meló, però ens agrada construir aquell del Diderot de poble, que és com ell mateix també li agradava de definir-se, doncs va anar a Joan Sales i aquella novel·la efectivament tenia un títol de sardana, que era La Colometa, és el títol original que tenia, una novel·la, home, que després va resultar que efectivament el senyor Fuster tenia raó, que no estava tan malament, una novel·la que ha passat amb un altre títol, li van canviar el títol, li van posar el títol d'una plaça que hi havia per ell per Gràcia, la plaça del Diamant, i aquella xicona que havia presentat aquell original, una tal Mercè Rodoreda, que no s'estrenava en l'ofici de la ploma, ja havia publicat abans de la guerra, però que s'havia exiliat i que havia tallat el cordó umbilical amb la realitat literària i que de la mà de la plaça del Diamant torna a enganxar-se i tenim una Mercè Rodoreda que pot ser, no sé, això insisteix que és fer història i ficció, no haguem tingut sense la mediació de Fuster amb això. Per cert, que parlant ara de Joan Sales, una hipòtesi que... Hi ha un tema que m'interessa molt, ho dic perquè està Jaume Albero, segur que tenim un erudit que, jo ho dic perquè del Jaume i dels seus estudis d'Enri Valor, vull dir-ho públicament, soc un fan incondicional, i Jaume sap precisament que el vostre Enri Valor, l'any, això trobo que és l'any, oi, ara no sé si és 51 o 52, diria que el 51, 51, i diria segur, a l'octubre del 51 es publica un llibre allà a Catalunya que es diu Les rondalles gironines i valencianes, d'un autor de Girona, i Les rondalles valencianes sempre s'ha dit que són d'Enric Valor. Les rondalles estan, no sé si coneixes el llibre, és una aventura molt estranya, se n'ha parlat molt poc, s'han traduïdes a un català oriental, en flexió verbal i tot això, i crec que és la millor adaptació per a xiques que s'ha fet mai de... també vull dir-ho, mira, tens una edat per a dir les coses com les penses.
de les rondalles de valor, amb il·lustracions i tal. Això anava en Ariel, l'editorial Ariel, i el Manifacer, que és l'únic que posa el nom allà, diu que ens les ha facilitat de les rondalles en Ri Valor, però no vol dir que en Ri Valor les va adaptar. De fet, estic seguríssim que no les va adaptar ell. Me'n jugaria tres cafès, jo normalment me'n jugué un com a molt, soc molt gasiu, tres cafès, que l'adaptació és de Joan Sales, i és apassionant. Perquè, per això dia que la data és important, el segon volum de les rondalles de Torre, crec que és de l'any 51, veritat, 50 i 51, Sant Jaume, doncs, ixen el juliol en Torre, i del segon volum estan ixint ja en paral·lel en Ariel. I això no és com ara, que una setmana vas a impremta, això és perquè, mentre Torre estava preparant les rondalles del senyor Valor, estem parlant de les primeres rondalles, de l'inici de l'aventura, venim a Castalla, perdoneu que aparqui una mica Fuster tindrà a veure en això. Qui tenia el pont amb Sales per a que les rondalles de Valor anaren en paral·lel en Torres i allà a Catalunya, Quisqueren, i que el senyor Valor tinguera una projecció allà també? Això no ho tinc demostrat, però jo me la jugué que ell qui estava fent de, perquè coneixia el projecte de primera mà i l'assessorava, era Joan Fuster. No? Hem vist en Valor, té a veure, no ho sé, i el valencià en els anys 50 i tot això, com comença a construir-se una cultura, ja no solament una literatura, sinó en la tele no, en la tele no eixíem, en les ràdios tampoc, i és que el règim s'ho menjava tot, home no, però hi anar una guitarra i començar a així es va fer la nova cançó, no? I la nova cançó té un braç valencià, i ara estudiem que, home, jo què sé, és que hi ha Raimon és dels anys 50, ja estava ahí. Sabeu qui porta en un cotxe a Raimon allà a Dix a presentar-lo a les editorials? Si n'hi ha un xic deixat i va, que ara l'escoltareu cantar com canta, i se l'emporta del bracet Joan Fuster, i Joan Fuster escriu una biografia de Raimon i li fa els pròlegs als discos, i qui llança el fenomen Raimon és Joan Fuster, el Manifacer Fuster, no? Però això, en fi, no sé, voleu dates, i a més tot això ho tenim en cartes, va conèixer l'any 59, i tot seguit el dugué a Barcelona davant dels responsables de la discogràfica Edixa, i li va publicar el primer disc l'any 1963, i és anterior al Llac i tot això, l'aventura del Raimon, no? Bé, però no només això. Ell per carta explica, diu, això de la nova cançó, que els xicons escoltin música en valencià, com ara que ens preocupa que hi hagi l'Obrim Pas i tot això, perquè, clar, viure una cultura amb normalitat vol dir també per divertir-te. Això, en seguida ho va llegir el senyor Fuster, això és interessant. I va arribar a buscar, hi ha unes cartes, a Joaquim Maluquer, no? De com intenta guanyar per a la causa la cantant Mari Carme Girau, que és una cantant de Simà de Valldigna, que després va fer efectivament 3 o 4 discos, i és una dels 16 jutges, de tot això ja no en tenim memòria, però ara te'n vas a internet i poses el nom i t'ixen les cançons, i hi ha una tia que té una veu preciosa, després se'n va anar a Madrid i se'n va deixar, no? Però va ser una dels 16 jutges, i era valenciana, i era de Simà de Valldigna. Tenim documentada una carta on Fuster explica, ai, avui no he pogut escriure perquè he hagut d'anar-me'n en tren, m'he hagut de posar una corbata i anar-me'n a Simà de Valldigna. Perquè hi ha una xica que rasca bé la guitarra, fent més de tota la ironia del món, i que no canta del tot malament. I he hagut d'anar amb els seus papàs per a convèncer-los que això que la xiqueta que canta en valencià, que això no és una tan mala cosa, i que ara era un home que era capaç d'anar-se'n en tren a Simà, i diu, son pare és mestre i sa mare és... I explica el perfil d'un valencià normal dels anys 50, que de sobte té una xiqueta que vol fer discos i damunt en valencià. Això devia ser ET, l'extraterrestre. I no, ell es posava una corbata amb la seva cara de falcó suspecta, i anava allà i es guanyava el benefici. I efectivament, Mari Carme Girau va ser una de les 16 jutges i va gravar discos, i encara ara podem recuperar-los, no?, via internet. Fixeu-vos com aquella sensibilitat per promoure el moviment de la nova cançó va ser al darrere dels problemes que li va fer a Ovidi Montllor, per exemple, en els discos Gola Seca del 69, o Salvà Papaseí del 75, o com va escriure el llibre Poemes i Cançons del 78 d'Ovidi Montllor, i també escriu un altre llibre i altres pròlegs, que és el d'un tio que també rascava més o menys bé la guitarra, però que després va aprendre millor a tocar el piano i no ho feia del tot malament, i tenia una veu que estava bé, i que un dia fins i tot va musicar en agraïment a qui li escrivia els pròlegs, i li va escriure el llibre Poemes i Cançons, ja l'any 79. Aquell fulano era més de... no era d'allà de la Valldigna, era una miqueta més del nord, d'un poble que es diu Verges, es diu Lluís Llach, i tampoc li va anar malament, del tot la carrera professional. Darrere de l'operació del tall,
i dels pavesos, i de Lluís el Sifoner fins i tot, i de Fèlix Stop, i de pare, però m'he pres la molestia de mirar darrere de quantes operacions de la nova cançó hi va haver Joan Fuster, no? Poetes com Santiago Bru, us cita un fragment d'una carta de Santiago Bru enviant-li, sabeu que és un dels poetes del segle XX, li diu, li envia unes proves per a que li us corregisca, igual que ara els que estem en això de valencians envien, Joan, com s'escriu no sé què, una carta de si passes el dia mitja horeta ben a gust, és per assessorar lingüísticament, no, així és sense la ser trencada, no cal davant de la llei, això ho fem tots, no? Imagineu-vos en els anys 50, diu, suposa que no el cansaràs, i si el canses, pitjor per a tu, li diu Santiago Bru per carta a Fuster, diu que jo no pensé enterar-me, si tu canses, enterar-me, sí, de la feina que em faràs. Diu, després de tot, tu tens la culpa de que jo, sí, faça ara versos en valencià, i en aquesta intensitat, entre parèntesis, diu, un poema o dues per mes, dues, sí, i gràcies per les anteriors correccions i indicacions. Hem d'imaginar un Fuster que té els poetes enviant-li textos, Fuster corregint allà, i home, no, volte així sense la ser trencada. Bueno, per exemple, una altra carta d'un altre poeta que li envia, això deu ser aproximadament l'any 56-58, la carta no és datada, però vull que vos agafeu fort ara, no? Bé, una carta que diu, acabo d'arribar a casa, vora 6 del matí, no us dic qui és el poeta, val? I xopat de cap a peus, i amb 3 discursos al llom. Bé, voldria escriure més extensament, i voldria dir-te què faria amb la... Ahir hi ha una paraula que no diré, etcètera. Ja parlarem. Ara t'envia els originals amb algunes indicacions marginals. Voldràs mirar la cosa ortogràfica, tot allò que em vares dir? Bé, és a dir, que prèviament n'han parlat i van dir, no, home, no, has d'escriure. Pensa que sobren molts, moltíssims poemes i pensa llevar-los. D'això, en tot cas, podrem parlar si no et molesta massa quan tornes, és a dir, allò de tot el món confessant-se en ell. Este poeta, també secundari, la paraula que us he dit és la paraula clau. La clau, etcètera, i ara ja estic donant pistes, potser era la clau que obri tots els panys, per això podem saber que era 57-58, i aquell que arribava a casa, a les 6 del matí, m'estic emocionant, era un home de Burjassot que feia versos, que era fill d'un forner, que es deia Vicent Andrés Estellés. Parlem d'Estellés. Mirem, anem a Sant Viquipèdia, escrius allà i dius Estellés, la bibliografia, publica, sí, res, no publica res, o una coseta així allà, i a partir del 70, lletres de canvis de l'any 70, primera audició de l'any 71, el llibre de meravelles és de l'any 71, l'inventari Clement és de l'any 71, l'ofici de demà és de l'any 71, la clau que obri tots els panys finalment publicada és de l'any 71 quan es publica, Recomane Tenebres, el primer volum de l'obra completa, és de l'any 72, del 73 Hotel París i del 74, gent, què passava, que Estellés es tornava a mi escrivint 10 llibres en un any, en l'any 71? Ja entenem que no, la clau que obri tots els panys està traent, però vaja, ara trac tots els papers que tenia en sacs a casa i al calaix, per què? Perquè, ho diré, vinga, ràpid, perquè vull parlar de moltes coses i havien dit que a menys quart acabaven, queden 20 minuts, mare de Déu, que no ha començat. Estellés, no ho digueu, esteu gravant-ho, no ho hauria de dir. Com jo, així no ho modalitzem, era un covard. És que publicar segons què en els anys 60, escolta, el senyor Henri Valon no va passar cosa de 2 mesos ni 4, va passar 2 anys ben llargs a la presó, no, perquè és que resulta que havia fet un negoci amb el germà, a veure, Henri Valon no haguera escrit les coses que havia escrit, no haguera passat per la presó, això és evident, i si voleu tornem a Valon. I qui està darrere de l'operació Vicent Andrés Estellés d'això, el compromís, assumiràs la veu, si Estellés assumís la veu del poble és perquè hi ha un Fuster que l'espenta i que el fa eixir de l'armari literari en una certa mesura. Bé, no ho sé, una de les... és que és increïble. Carmelina Sánchez Cutillas escriu, des del meu punt de vista, un dels llibres més fascinants que es publiquen en les lletres valencianes de l'any 70, que és Matèria de Bretanya. D'acord? Doncs jo vaig anar a entrevistar a sa casa Carmelina i tu dius, Carmelina? Una dona de casa bé, d'una família... Carmelina, les filles de Carmelina estan educades en castellà, les seues mateixes filles, perquè és una família benestant, d'un cert pedigrí, de la València, i aquesta gent no estava per anar a recitar els de Raimon i no sé què. I diu, no, és que jo resulta que em van posar... la tosseta que tenia allà...
van posar en un, de jurat en un premi, clar, però era sueca, vaig anar a casa Joan i casa Joan i dius, home, clar, que tot va a parar allà a casa Joan, tot. De fet, explica l'anècdota, diu, i vaig anar i diu, i no es van convidar ni a sopar i vaig fer un entrepà i jo no tenia diners. I diu, i que vergonya, una senyora com ella, no tenim diners per pagar-se l'entrepà. Diu, i encara Joan va fer-te treure la cartera i va pagar ell. Que venia algú a Sueca i li feia de fi, doncs això, l'acompanyava del premi. La setmana passada em vaig regalar el luxe, que això és un luxe, d'anar a casa del senyor Pere Maria Horts a València. Saben que vostès qui és l'historiador, vaig a la senyera i és, en fi, és el col·leccionista d'art més fascinant que ha tingut aquest país des de mai, i ha fet, ha acumulat un veritable tresor de i l'ha donat al Museu Pius VI, té els hereus contents i bé, un personatge increïble. Però estem a la mateixa, és, per exemple, qui ha trobat la carta Pobla d'Altea, coneix tots els arxius, bé. I tu dius, què fa el senyor Pere Maria, un senyoret, de la casa, de per pare, tu entres a sa casa i tens quadres de per part materna, per part paterna, besavi, tots eren notaris, jutges, un patrimoni encara, ara no us ho podeu imaginar, l'amo de mitja marina. I aquest senyor, així no ens tocava, no sé com dir-ho, com a marca de classe, les germanes de Pere Maria parlen castellà, els nebots, els hereus parlen castellà, i Pere Maria és un home que és un valencià de pedra picada, i això s'ha de dir, i tu dius, com arriba este home a tindre unes sensibilitats culturals que fan que la seva marca de classe sigui ser un erudit, però un erudit conscient, no?, de l'aventura del poble valencià i del seu patrimoni, i sigui un enamorat de les paraules i de... Com fa aquest viatge? No us ho creureu, però a millor no té cap importància que explicar és irrellevant, però és que com que ara tinc la mania de veure com aquells tentacles arribaven a tot, no, jo vaig estudiar en l'Escolapis i tal, i resulta que em van suspendre una assignatura quan anava allà en la secundària, i clar, jo que era de casa bona, un suspès a casa, i l'assignatura era de dibuix. I resulta que, clar, nosaltres en aquell temps passàvem temps a les finques de Sueca, perquè teníem mitja albufera, i tot allò de la gent de la marina que anava a segar l'arròs era perquè els pares de Pere Maria llogaven a la gent, i en fi, eren els amos de tot. Jo estava allà en Sueca i em van apuntar a classes de dibuix, i van preguntar, qui podria fer-li classes de dibuix al xiquet? I diu, doncs mira, hi ha un home al carrer Sant Josep que es dedica a fer escultures de sants, és un tallista. Era un tal Juan Bautista Fuster Seguí, troba que era el nom del pare de Fuster, que efectivament feia sants. De fet, de les coses càustiques de Fuster és en la bufera de València descriure els dos santers de la muntanyeta de Sants, els sants de la pedra, i dir que semblen que sigui la sota de bastos, que és veritat, i això a mi és càustic perquè les talles les va restaurar o les va fer son pare, i son pare és qui li va fer classes de dibuix a aquell senyor Pere Maria Horts, nascut l'any 21 i que tenia 12 anys quan van anar a prendre classes, i que es va trobar en aquella casa un xiquet que tenia 11 anys i que van fer amistat, i que resulta que se van anar pels carrers del poble a fer teatres, que feien escenificacions dels primers textos en què es fogueja Fusteres, per exemple, un teatre sobre Sant Vicent i no sé què, i resulta que aquell amiguet se'l retroba després de la universitat, i resulta que el senyor Pere Maria Horts ve del mateix rodal, també. No ho sé, Espriu, he dit que parlaria d'Espriu també, arriba l'any 59, i l'estratega que és Fuster s'adona que poden commemorar el centenari d'Ausias Marc, i doncs farem un gran premi literari i portarem allà a tutti quanti, no? I porten doncs a Castellet, a Damaso Alonso, a Gerardo Diego, i estava previst portar com a patum de les lletres catalanes a Carles Riba, que era qui representava la cultura catalana en aquell moment. Mentre estàvem manifestejant allò, que ja és hàbil d'aprofitar el centenari d'Ausias Marc per a llançar i tal, resulta que mor Riba. I Fuster, que és qui està manifestejant en el millor dels sentits, hauria d'explicar que últimament estem conformant un club de manifesters, la paraula és de Víctor Gómez Labrado, que diu, este país només que tinguera 3 dotzenes de manifesters com cal, això seria una altra cosa. 3 dotzenes en un, mireu si em van fer de forat, en els anys 50. Doncs l'any 59 hi ha aquell premi, mor Riba, i Fuster dubta, i diu, qui puc buscar per a que substituïsca? Doncs, en realitat l'aposta és dir, qui declarem com a emblema de la cultura i la literatura catalana contemporània. I sabeu qui acaba anant allà a Gandia? Ja ho he dit.
Salvador Espriu, i a partir d'ahir Espriu és o no és que ha acabat sent el nom de referència en la hispanitat de quan es parla de Raimundo Lullo en tempos medievals i actualment un tal Salvador Espriu que no sé què, blau... Bé, i sabeu qui guanya aquell premi, no us ho perdeu? Un tal Joan Oliver, que fa un poemari que es diu Vacances pagades i apareix Pere IV. Vull dir, és que tot passa per aquesta aventura. En veritat, no vull parlar ja dels deixebles, d'un Vicent Salvador, d'un Josep Piera, que m'explica a mi que la primera volta hi escrivia des de Gandia, però en castellà, que com s'escrivia? I un bon dia va per València un xicó d'allà de Beniopa i es troba que hi ha tot ple de gent allà fumant i un tio de peu més llarg que un dia sense Coca-Cola, i resulta que aquell que ple i tot estava explicant unes coses molt rares i que parlava valencià. Això va deixar, li van caure les celles al senyor Josep Piera, i era fuster naturalment, i això és el que el va invitar, va acabar sent un dels poetes antologats. Però si parlem dels deixebles, el mateix Víctor Gómez Labrado, tantíssims altres, ahir sí que no acabaríem mai. I hem d'acabar, dic, ah no, menys quart, en queden encara 13 minuts bons, doncs vinga, parlarem de com és capaç de crear també un staff una cultura no es fa només a base de paraules, l'ànima és feta de paraules però també d'imatges, no? D'arts plàstiques, com darrere de noms com el d'Andreu Alfaro, de Joan Pons, d'Antoni Miró, d'Antoni Tàpies, de Manolo Boix, de Rafael Armengol o d'Artur Eras, n'hi ha doncs, l'ombra allargassada de Fuster, no? La universitat mereix un capítol a part. A millor que ser a Barcelona, per ser a Barcelona hi havia ahir dos o tres subvencionats que feien classes amb Martí de Riquer, que al mateix temps ha hagut, en fi, home poc sospitós ideològicament, feia coses medievals, que això no li feia mal a ningú, i després hi havia Antoni Comas, i a València no hi havia estudis de res. Fixeu-vos com Ca Fuster és en realitat la gran universitat de formació de filòlegs i d'erudits i d'estudiosos de la literatura, de crítics, no? Deixeu-me només que cite una carta que li envia Antoni Comas, és a dir, el que guanyava una nòmina de la Universitat de Barcelona, li envia a un home que es guanyava la vida fent articles desesperadament per als periòdics, dient-li, hi ha una noia a la facultat que potser farà una tesi sobre la personalitat del bisbe Climent. No ho diu ell, diu... tema del qual no tinc idea, això no ho diu, però que no ho diem mai els professors universitaris, però diu, si es decideix, segurament el vindrà a veure. És a dir, que ell ja confiava en que hi ha un altre departament a la Universitat del País Valencià, qui és Fuster, i anirà a veure't una xica que jo necessita que es forme, no? O a Joaquim Molas, diu, fa temps vas insinuar-me que convindria trobar alguna persona que exhumés pacientment i desinteressada no sé quins poetes subvaltens de la València de darreries del segle XVIII. Diu, he trobat la persona útil, una noia que prepara la tesina de llicenciatura i probablement faria el que jo li aconsellara, és a dir, vinga, tinc una xica que farà, tu volis que s'investigara això, jo busque aquí, jo l'assessore i tu ja aniràs i li beneiràs la tesi o la tesina o el que siga, tu que tens una universitat, però darrere el que hi ha és això. Fixeu-vos com, en realitat, Casa Fuster acaba sent un centre de pelegrinatge cultural que és a la literatura catalana el que el catolicisme és Lourdes. Per allà passa, mireu com en una carta al seu còmplice, Joaquim Maluquer, de Barcelona, l'any 66, ell escriu, diu, sort que el malalt s'ha conservat de manera discreta. El malalt és son pare, perquè ell és fill únic, és povil, i té son pare malalt, i ell damunt està cuidant de son pare, està ancorat a sa casa. Diu, sort que el malalt, son pare, s'ha conservat de manera discreta. I excepte les habituals molèsties nocturnes, no m'ha donat massa mal de caps. I així he pogut atendre les incessants peregrinacions que s'han conreat a casa durant 15 dies llargs. Això era pel Nadal, més o menys. Calcula que el terme mitjà diari de visites ha estat 4 i el terme mitjà per persones per visita de 5. Dic, no exagere. Acabava les jornades terriblement fatigat de tant de xerrar. Com a l'Arca de Noé, hi han vingut almenys un parell d'animals de cada espècie. Des de xinesos, en el sentit metafòric del terme, fins a eclesiàstics, he impartit abundància de tot. Benediccions, consells, indulgències, tabac, copes i fins a algun dinar. Tot seguit explica que dels monjos van anar amb la motxilla i es van haver de convidar a dinar, a sopar, i que a les 4 de la nit es va regalar no sé com uns llibres perquè se n'anaren ja, perquè... I això és veritat, això qui ha tingut
jo, hi ha gent que diu que ha anat, jo no hi he anat mai perquè no m'ho vaig perdre això, no tenia l'edat, va morir l'any 92, com sabeu Fuster, jo era l'any que acabava la carrera, havia decidit fer la tesina, havia quedat en Enric Balaguer que aniríem i va i es mor, Fuster, i m'ho vaig perdre, però el Víctor Gómez Labrado, molts, Vicent Salvador, Vicent Salvador era dins de sa casa quan vam fotre la bomba de l'any 81, que és la més forta, i Jaume Pérez Montaner, i no em parla mai d'això, algun dia faré un paper Vicent, avui he dinat amb ell, ho dic perquè el tinc molt, molt fresc, és una de les coses que explicaven és que Ca Fuster era l'últim bar que tancava la Ribera, i sobretot el més barat de tots, i que allò era certament un continu pelegrinatge que de tant en tant doncs, ell anava sempre en el pijama i avui toca, avui no toca perquè havia d'escriure i era, en fi, no acabar. Bé, premis literaris. Ell ha estat jurat de Premi Sant Jordi, ja us ho dic, de Carles Riba, no, això m'ho estalviaré. Aventures editorials, ell munta una editorial a Catalunya i els llibres millors que té en cartera es sacrifica per a llançar projectes editorials en prop d'un circuit literari. L'editorial La Sé, que és on es publica l'any 64 un dels seus llibres, jo crec que gloriosos, per a mi, no ho sé, ja no sabria dir un, però el diccionari per a ociosos es publica l'any 64, en Massa és una editorial que munta ell en la gent de l'empresariat i que després li dona problemes i que té pèrdues i ell sacrifica doncs, un original. I, bé, però és que l'Estel, que és l'editorial valenciana que fa Sánchez Guarner, el qual, per cert, el tenim en la postguerra de portat allà a Mallorca, col·laborant en l'Alcover, i hi ha un Fuster que des de Sueca diu allà hi ha un tio que va fer un opusclet que es diu La llengua dels valencians abans de la guerra, això seria molt interessant que ho tornares a escriure, però ja sense pors, amb més consistència. I La llengua dels valencians, de Sánchez Guarner, és un encàrrec explícit de Joan Fuster que recupera també el professor Sánchez Guarner, que després sabeu la feina que va fer en l'ICE, etc. Bé, doncs l'editorial L'Estel, que s'inaugura l'any 62, s'inaugura amb un llibre de Fuster també, amb poetes moriscos i capellans, i qui n'hi ha darrere és Fuster. D'edició 62 ja ho hem dit, 50 aniversaris, i a més hi va fer de conseller literari, si més no fins que l'any 64 hi va arribar Castellet. 3 i 4, 3 i 4, editorial 3 i 4, Fuster tenia una part i tot d'aquella editorial, i quan es barallen el senyor Anaya, Senent Anaya, Joan Senent Anaya, amb el senyor Eliseu Climent, fins i tot qui partix, la manera de partir és preciosa, és molt bonica, és a la manera dels homes bons que hi havia als pobles, qui partix, doncs un dels dos que li posa preu i l'altre que diga si vol quedar-se-la o si ven. Qui va posar preu va ser l'Eliseu, que la va taxar, i era qui millor la coneixia, i com que van partir palletes, se'm va dir, doncs, paga-me-la i te la quedes tu, i 3 i 4 és del món de l'Eliseu Climent, i en fi, però vaja, ja sabeu que darrere de 3 i 4, el premi encara a octubre d'assaig es diu Joan Fuster, i perquè era ell qui estava darrere de tot això. Ja us he comentat com amb Maluquer, amb Jordi Pujol i amb tota la gent de Banca Catalana va estar darrere de l'operació de la Gran Enciclopèdia Catalana. Max Kanner va ser a Sueca on van aconseguir mitja redacció de la Gran Enciclopèdia Catalana, van anar allà. Amb Sánchez, amb Miquel Tarradell i amb Joan Reglà el trobem en el pacte del desert de les Palmes, home, no, i m'estalvia la part cívica, ell va ser un dels redactors de l'anomenat Estatut d'Elx, en previsió, els que teniu una edat i sabeu com va anar de la transició, sabeu que es va redactar un model d'estatut que naturalment no sé va ser el que va anar, però que anava doncs, orientant, i ell va ser un dels qui redactava directament allò, no? En el pacte del desert de les Palmes van entendre que calia fer una història, com diu ell, una història del País Valencià com Déu mana, que efectivament va començar a publicar-se en edició 62, aquella editorial que ja havia contribuït a crear a partir de l'any 65. Fins i tot hi ha altres, no sé, què més s'ha fet així d'una certa entitat? Hi ha una cosa que pel nom ara em sembla estranya, però que te la mires i dius, redactat en castellà, suposo que coneixeu la Gran Enciclopèdia de la Regió Valenciana, que és una cosa, que, en fi, d'una entitat, i l'única cosa com que el nom de Regió Valenciana després van votar i anava en castellà. Darrere d'això, ell era membre del Consell Assessor, redactor i veritable director a l'ombra de continguts d'esta Gran Enciclopèdia de la Regió Valenciana. Bé, m'estalviaré les revistes, va manifestar la Revista de Catalunya, l'Observador, Lletres Catalanes, La Quinzena, Canigó, l'Espill, i bé, em doldria, no sé, José Vicente Mateo va estar darrere, no sé, Lluís Alpera se l'emporta a Barcelona a passejar-lo, i
Havia dit que seria prudent, jo... Sí? No, jo crec que està bé. Heu fet, no heu tirat tomàques ni res, a pesar de la borratxera. Jo, mira, una de les coses que he après amb l'edat, en fi, el tres privilegi de l'edat, és que diu, xarra del que vulguis, posa un títol que tu puga entrar ahí, el que vinga pel cap o soltes, però això sí, això és sagrat. Abans de l'hora, no poses el personal, i en 15 anys, des de l'última volta que vaig vindre a parlar de Fuster, en alguna cosa havien de millorar, ni que siga la d'una mica de trellat a l'hora de no posar de la paciència de tots vostès. Per això mateix, moltes gràcies. Bé, com sempre... Veu que tinc sempre subtipte. Com sempre, pot fer-li alguna pregunta. La primera vaig a fer-la jo. El Fuster manifacer, no? D'alguna manera, després va tindre aquestes coses, aquesta reacció que va tindre la dreta, el conservadorisme, per exemple, en lo dels bombes, no? Que és una cosa, crec que està la meva adreça que va dir, ja estan ahí, no? Quan va sentir una de les bombes, no? També crida l'atenció molt el tema este de que el van cremar, li van fer una falla, no? I hi ha un llibre que es diu Combustible per a falles. Sí, que va escriure ell mateixa. Ell s'ho agarra això d'una forma molt irònica, molt, amb molta filosofia, no? Però algunes coses són serioses, no? Montar-li una falla, cremar-la, la imatge de Fuster, o ficar-li dos bombes a sa casa, no? Poca broma en les bombes, perquè a banda que mai no s'ha detingut ningú, vaja, és curiós que sempre se sap qui ha fet les coses i aquelles bombes deuen ser de les poques bombes que s'han fotut mai en la península que no s'ha aclarit mai ni qui va ser ni qui no va ser, ni hi ha hagut detinguts, ni... A Fuster les bombes li van fer més mal, no li van fer mal físicament, va ser una pura casualitat perquè estaven allà a la biblioteca xerrant-la, tinc el testimoni directe de Vicent Salvador, alguna volta sí que n'he parlat, i jo dic, ell no n'ha escrit mai. I a banda que li van fotre una part important de la biblioteca, Fuster té una biblioteca a casa que es pot visitar ara, la Casa Fuster. La Casa Fuster és de tots els valencians i s'ha fet molt bé la conservació de la biblioteca. A banda d'això, anímicament el va deixar tocat. És un dels molts factors, perquè Fuster té una cosa que és el Fuster sabàtic. Hi ha un llibre fins i tot que es diu Fuster sabàtic, no sé si ho sabeu, de Vicent Martí i Alberola, Miquel Alberola, que es va vendre com a tapadora per a regalar un dietari inèdit. Podríem parlar també dels inèdits de Fuster, no? Fuster té un aforisme que diu la meva posteritat serà de paper. I no era només per l'obra que deixava feta, sinó... No ho sé, sabeu els volums de la correspondència de Fuster, són així de gruixuts i no s'acaben mai, no sé si en porten 10 o 12 ja, i a cadascun dona sorpreses noves. Fuster sabàtic és el que, per a que a part prompte, els que ens interessa l'obra de Fuster, el sintoma que fem gastar, però una cosa curiosa, i és que els 10 últims anys de vida, del 82 al 92 que mor, pràcticament no publica res i a banda desapareix de l'escena pública. Desapareix. Hi ha moltes explicacions de per què passa això. Enric, perquè una que em passa pel cap és que a Fuster, per fi, li trauen una càtedra. Fuster es guanya una càtedra i l'obliguen a fer una tesi doctoral. Això és una cosa que la vergonya històrica dels valencians haurem de passar-nos per sempre mai més. Com havent gent que tenia càtedres honorífiques per ser qui era, a Fuster el van... en una edat, el van obligar a llegir una tesi doctoral. Hi ha un reportatge periodístic brutal, preciós, de Vicent Martí, precisament, apareix en Fuster Sabati, de com Fuster és humiliat d'anar allà a defendre, clar, el tribunal, eren tots xiquets que vore, jo... No sé si són conscients de Fuster, el cap, la màquina d'escriure i de pensar que era aquell home, no? I li van arreglar la vellera. I els últims 10 anys va ser professor universitari. Per això em risc, vull dir que això és un factor que fa que no escrigués tant. En el sentit que ja tenia una ocupació domèstica i no necessitava l'escriptura per a guanyar-se les garrofes i sobretot, a mi no sé, tenia molts dels professors, dels col·legues de la Universitat de València, jo que sé, en Miquel Nicolás, era en totes les fotos de Fuster predicant, està en Miquel Nicolás en primera fila allà, clar, imagina't el luxe de tindre Fuster de mestre allà en la universitat.
Bé, ja ho traia per ahir i ahir va fer una altra feina, va dirigir l'Institut de Filologia Valenciana, que és el que acaba sent l'Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana, i abans estava cascat físicament, però sí que és un fenomen per a estudiar, i un dels molts factors, ell diu que es va quedar emprenyat perquè, clar, se li va aixir de mare, perquè ell no tenia, ell dia públicament, les últimes paraules que diu, jo no sóc un polític, hi ha un vídeo perquè l'última intervenció pública és parlant sobre Josep Pla, és molt bonic que sigui així, en un acte a Bellreguard, és un vídeo que està editat, que es pot, segur que en la xarxa està penjat, i les últimes paraules dic, jo no he sigut un polític, som un mal polític, i ara, com que fa botigues, diu, i ara ho acaba de demostrar. I en això s'acaba, són les últimes imatges que tenim d'ell, no? Mira, jo crec que políticament no la va encertar en moltes coses, i si després així no sé si toca parlar-ne de política. No era polític, no va militar, mentida, només va militar en un partit, només té un carnet d'un partit polític. Sí senyor, de les Falanges de les Cons. Tu l'has vist aquest carnet perquè s'ha exhibit en l'any, no sé quan es va fer l'exposició que hi ha de la Generalitat, crec que el 94 o per ahir. Ara, sí que és un home que assumís i es carrega a l'esquena el compromís cívic de fer la reconstrucció cultural d'un país en ple feixisme, i això ell es juga a la cara i la integritat fins a l'extrem de les bombes, i clar, això quan ja rebenta en la València del 70 les agitacions, i arriba un moment en què, i fins i tot comencen les primeres crítiques a nosaltres valencians per gent intel·ligent que imaginava al seu costat, i diu, no, Burte, a mi discutis-me les idees, no em digues, no em satanises, on m'equivoque, i ell has de dir una cosa, hi ha una certa vanitat de dir, no, i s'hauria d'actualitzar, i ell diu, sí, Burte, ell no retracta de nosaltres valencians, perquè a més és que crec que és un llibre preciós. Hi ha un llibre de Vicent Salvador que es diu Joan Fuster o l'estratègia del centaure, i aquell centaure, que era, ell és sagitari, té un llibre, Fuster, que es diu Sagitari, de l'any 84, i que sabeu que el signe sagitari és un centaure, ell parla l'estratègia del centaure perquè en el pròleg de nosaltres valencians, que era fa 50 anys, diu, este llibre no l'hauria d'haver escrit jo. Capaç que no l'escriu ningú, doncs mira, jo l'escriuré. Diu, l'havia d'haver escrit una espècie de centaure a cavall entre la història, algú que sapiguera mostrar la història com ha de ser, i la sociologia i tal. I és que ell era aquell centaure, no?, que era un erudit que en sabia d'història i s'inventa. Si voleu parlem de Fuster historiador, m'haurien citat en 7 o 8 hores, si no, però allò dels francesos, de l'escola francesa, que parla de la microhistòria, com a partir d'un fet puntual, la història no és la dels Reis, és també la del llaurador de Castalla, que segons com li van les coses, això també és un testimoni de com va la macrohistòria. Això és el tipus d'història que està oferint allà Fuster en tots els seus estudis erudits i esporgant. Tot això per què venia? Perquè aquell centaure entre historiador i assagista era Fuster, en el sentit que diu, jo no vull fer un llibre d'història, un manual per anar a l'escola. Cada 2 o 3 anys hem de renovar els llibres de l'escola perquè la societat canvia i els manuals acadèmics han de canviar. Però el plantejament és un altre, si em saps entendre, que jo el que faig és un assaig d'interpretació d'un temps i un país, i això, sí, és com és i tancat. I ara, si voleu, discutiu-me, però discutiu-me amb paraules, no amb bombes, no fotem. Crec que és un home que acaba saturat de tot. No sé si la pregunta era per ell. Jo volia preguntar-te, el plantejament que has fet és preciós, molt bonic. La primera idea de Fuster com a vertebrador de tot i com hauria de ser més vertebrat de l'última història dels 50 anys, de la història dels 50 anys, no ho ha sabut, per la idea que ha donat al principi de ser un tot. La pregunta és, com pot ser, o per quina veritat creus tu que li ha vingut que Fuster acabi sent tabú, sent qui és aquest home nou, i sent, o vaig dir, hi ha gent que ho sent l'eix vertebrador de tot? A veure, la pregunta és bona, Fuster, no ho aclarirem, però, home, precisament jo crec que és un tabú perquè se n'eix de mare. Sí, no. Mira, jo ara... No, en absolut, perquè parlo en termes polítics. Sí. Polític, clar. Sí, en el sentit, però vegem, jo crec que això... A mi em sembla que el món que estem vivint és fascinant també culturalment i literàriament i políticament en relació amb la literatura. Jo d'altres coses,
almenys si tinc l'opinió com de tot, i ara passen coses molt rares en el món, i a Catalunya hi ha un procés, demà són després demà són eleccions, i a la crisi, vamos a veure, jo crec que vivim uns temps que són dignes de ser mirats, i amb molta informació preocupant, però he dormit molt poc perquè avui hem tingut una tesi, i estàvem parlant de Fuster. Entre les coses fascinants, qui des que estem ací podia imaginar-se que Enric Valor fos un patrimoni transversal de tots els valencians i que un govern de la suposada dreta, com l'actual del PP, nomenara a través de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua Enric Valor escriptor de l'any, i mobilitzar i s'involucrar i finançar una sèrie d'esdeveniments. Molt bé. El vull que anar és que la pregunta, estic reformulant la pregunta per aportar-me al meu terreny, val? De dir, això s'ha guanyat en el cas Valor, i jo crec que ha sigut un encert transversal de tots els valencians. Jo estic que vaig amb una cama de mirar com Enric Valor, que sí que va tindre molts carnets, per cert, s'ha entès, caram, que fa les piràmides d'Egipte, i això ni la dreta, ni l'esquerra, ni el dalt, ni el de baix, ha de guanyar el trellat. Un monument com les piràmides d'Egipte, tu creus que això és de la dreta o de l'esquerra, de qui és? Jo què sé, aquells emperadors egipcis, si tenien carnet, de què sé, a mi porta set guises. Tu comentaves allò que t'havia dit, recordo si m'ho vas contar un dia en un sopar, no sé. Sí. Que, a veure si me'n recordo. Que això, que valor, que valor. També va recomanar que estudiares o que fes una tesina de valor. Sí. Tu volies fer la de John Fuster i es va dir... Ah, ma mare, sí, és veritat, sí, això ja passava. Sí, sí. Ho veig com a un exemple molt bon. És veritat, és molt bon, si no me'n recordava, sí, és veritat. Quan jo vaig decidir fer la tesina sobre... La tesina, l'any 92, sobre que és quan vaig acabar amb Enric i tot això, el 94 crec que hi ha els aforismes de Fuster, i el 97 va ser que vaig estar ací, estàvem ma mare, pobra dona, ja dic, va faltar les dues setmanes de l'última volta que vam parlar de Fuster ací. Mireu quina anècdota més bonica familiar, que me l'ha recordat, no me'n recordava. Em va dir... Em va regalar el cicle de Cassana, que va traure la Rosa Serrano per aquell moment, i va dir, ei fill meu, diu, i no tindries igual fer-ho d'Enric Valor? Volem dir, si hem de passar per això, porque, com a mínim, però jo crec que funcionava una mica allò de, que servia per burlar la censura franquista de les rondalles, d'aquella imatge de les rondalles valencianes, que a mi Fuster eren els Països Catalans, era aquell roig, i ara vegem, jo em vull que anar a parar és que potser ha arribat el moment, mireu, Igual que el dic que ningú no m'havia llogat per a parlar de Fuster en els últims 10 anys, val? Igual que el dic això, a més no és veritat, vam fer a València també els 50 anys del descrèdit de la realitat, que és un llibre d'història de l'art, per cert, no té res a veure, no m'han parlat així, absolutament pioner, ja el coneixeu, sí que parla de Fuster a tres llocs, però per fer-ho així amb la caricatura i fer-me entendre, enguany aquesta conferència no, l'he feta una volta i vaig dir, mira, Castellà tenia gust de parlar d'una cosa que m'agradara, i dic, de l'obra, no, com penetres l'obra de Fuster, senyor, si això és... Doncs mira, parlaré d'aquella altra dimensió de com l'obra de Fuster no s'explica sinó des de la perspectiva d'un home cívicament compromès en... I clar, aquest compromís cívic és el que fa mal, perquè si tu no estàs d'acord amb el fet que per un valencià siga normal ser orgullós de ser valencià i de saber la llengua dels valencians i de tindre quatre idees claus de jo què sé, d'Ausias Marc, del Tirant i d'això i d'allò i de la història, i és que hi ha gent que no vol, i clar, fa mal la persona que ha protagonitzat aquest procés fascinant. Igual que el dic això, el dic una altra cosa, jo tinc la... Això ho diuen els polítics i jo no tinc confiança de res en això. El senyor Fuster m'ha empeltat molt ideològicament, però si m'hagués de jugar un cafè o tres, jo crec que tot arribarà. Hem guanyat la partida d'Enric Valor i la següent, que serà la definitiva, serà guanyar la partida de Fuster, entre altres coses, perquè Fuster es deixa... A veure, qui hagi llegit quatre papers de Fuster, sap que no hi ha un intel·lectual en tota la península, Ortega i Gasset, el caos dialèctic de tots els papers de Fuster parlant d'Ortega i Gasset, o Unamuno, o tots els contra Unamuno i els demás, un llibre més escrit en castellà per aquells, més, és que és, de veres, que això és Champions, no? Bé, i això al final, pront o tard, s'acaba imposant. No hem volgut la societat,
No ho sé, em veuré. Crec que la batalla de València va fer molt de... Va fer molt... Sí, sí. Jo trobo que la batalla de València va fer molt de mal i, per exemple, crec que Fuster va ser un mal estratega, va tirar gasolina, aquell foc encès, per apagar-lo, no, Fuster. Jo el que crec és que no hi ha uns o altres, jo crec que... Jo confio encara en el trellat, Fuster. I també... Jo ho diré amb una frase, entre l'esquerra i la dreta, perquè això és un problema que s'ha volgut vendre d'esquerres i de dretes, i el País Valencià serà d'esquerres o no serà, era un eslògan de Fuster, a mi li dona, mira, que jo només sóc de jove un cafè, 7.000 euros a qui em porta a mi el lloc on estigui escrit això del País Valencià serà d'esquerres o no serà, que ho hagi escrit Fuster, jo sé on està escrit, però això no ho escriu Fuster. Perquè aquella podria haver dit aquella frase en quatre whiskies al Cosmo, crec, però dita per ell sí que està, n'hi ha un text que diu que ell va dir que la... això, exactament, i m'ho puc creure, val? però m'ho veuré, no és igual quan tu escrius una cosa en un llibre i on vols expressar la teva visió d'una col·lectivitat i insistis, comencem a caure en l'error. L'error gran és mirar en Fuster un home ideal, perquè sí, quan és un senyor que parla de l'aventura de la Cadissa o del nas de Cleopatra o que parla de l'evolució de l'art universal o de Sor Isabel de Villena o d'Ausias Marc o de Sant Vicent Ferrer, un altre que qui posa sobre la taula és ell, no? I jo crec que, som una societat immadura democràticament, i en l'aventura de la maduresa política que entre tots anem fent, i quan dic entre tots vull pensar que entre tots, vull dir, també els partits etiquetats de més espanyolistes o de dretes, vull dir, crec que cada volta més, que no és una cosa ni de PSOE, ni de PP, ni de Compromís, ni d'Esquerra Unida, sinó de Trellat i de Forment, crec que en el viatge que estem fent cap a una maduresa democràtica, una de les estacions on farà parada i fons del tren, i a més farem una festa grossa, és guanyar a Tenri Valor, la següent en què hem de guanyar és Joan Fuster. Sí, no sé, en la línia del que comentaves de Fuster, de Manifestet, de totes les que més han, a mi una cosa que m'ha marcat molt, sobretot en l'adolescència, que era quan hi havia més a Fuster, són els seus estudis literaris, precisament això que acabes de comentar sobre Sor Isabel de Villena, Vicent Ferrer, Ausias Marc, també sobre Jamal Martorell i demés, perquè és el que sap el Fuster, no sé si és el que més perdurarà passar de les dècades, no? Però és el Fuster que té una redacció molt més acurada. I en aquests treballs es donen compte que ell fa moltes propostes per a qui estigui interessat en els temes tingui, diguem, vies d'investigació. Llavors, un poc dir que la meva vida no és suficient per a poder fer tots aquests estudis que a mi mateixa m'agradaria fer i incentive o promou que altres persones les facin. No? I això que sí que seria un poquet motiu per una geografia, no? Perquè Fuster és el màrtir en el sentit que renuncia a si mateix, no? per l'estima al poble en el que viu i en el que l'envolta. No? Perquè en una societat política i culturalment normalitzada, Fuster haguera pogut ser, ja és a nivell peninsular, com has dit, un intel·lectual de primer ordre, però encara ho haguera estat més si haguera pogut ser un home que haguera treballat en les circumstàncies en què tan pacífiques que han treballat la gent que hi criticava, Ortega, Maduro, Agure, tota aquesta gent. No? Aleshores sí que hi ha un Fuster perdut, un Fuster que haguera pogut ser. No hi ha un Fuster manifestat, hi ha un Fuster que ens hem perdut. Sí, que, per exemple, com a escriptor de la literatura, com a crític de l'art, No, no el dic que no, Fuster, que era passat en una situació normal
en aquest fuster sabàtic, en aquests 10 anys d'esplendor, a més, d'ell mor en 70 anys, vostè naix en el 22, en el 92, 70. Clar, dels 60 a 70 anys, a mi jo que sé, perquè com que jo que ja vaig de cara a ell, vostè és quan escolta, tens tot un pòsit d'erudicions que per, tens un ofici i perds aquests 10 anys. Amb tot i això, no l'hem perdut, vostè, en el sentit que les dimensions i la qualitat del fuster historiador de la literatura i de la història social de la llengua i tot això, és que de cada moment de la història, de papers medievals, de l'edat moderna i fins i tot del temps contemporani, vostè, no sé si està gravat que ho graven, però us no paga el senyor Joaquim Moles quan té la santa barra de criticar a Fuster que si la història, que si el llibre de literatura catalana contemporània és un llibre que clar no té la paracrítica i que falten cites, i la vella se'l devia arrossegar pels peus de veure que hi feia tard en un equip de 10 investigadors de la Universitat de Barcelona. I encara avui en dia Fuster en qualsevol moment de la història de la literatura, no solament catalana, hi ha un món efectivament i fas molt bé de reivindicar-lo. Però jo, fins i tot, si m'haguera de casar amb algú, Fuster és tot, no? I a més són vasos comunicants. Però jo Fuster assagista, un llibre com el Diccionari per a Sosos que us he dit res, o L'home mesura totes les coses, o Babels i Babilònies, o Sagitari, o és que m'ho dic 10 llibres que no sé, qualsevol escriptor s'agrada fent l'ànima al dimoni per poder-los escriure, però clar, es podia escriure ell, que tenia l'erudició, i sobretot el ganxo, no? Perquè és una cosa molt, molt estudiada ara des de l'anàlisi del discurs, de com t'enganxava i el seduïa, i aquell to de complicitat, i t'estaves parlant d'Ausias Marc i de teories amatòries d'Ausias Marc, però t'ho feia d'una manera que no sé, el que llegia Fuster coetàniament acabava seduït. I que, mira, no ho sé, això no ho saps mai. Sí que és veritat que un fuster, ell dia que a mi el que m'hauria agradat és escriure aforismes, perquè la meva vocació era haver sigut un assagista normal com proposes tu. Però ja t'haig de dir una altra cosa també. No sé, jo ja sabeu que sóc un apassionat del país que compartim, com tu, i com suposo com és que estem així. Ser valencià també és una cosa que per poc que un dia t'adones que dins de casa hi ha una estora i que l'alces i que hi ha un món meravellós, perquè és el que ens passa als valencians, que som ignorants de la pròpia... Estem pendents de descobrir encara la Mediterrània, és que no l'hem descoberta i no se'ns acaba. Això és una experiència traumàtica que a la gent que descobreix la pròpia llengua, la pròpia història literària i en fi, per poc que mira amb ulls crítics la realitat present i històrica, doncs t'enamores del teu país, i això és una cosa que no és ni millor ni pitjor que els altres, però és un enamorament, això sí que espera tota la vida i ja, no sé, això a mi em posa, i jo crec que el senyor Fuster, part de el sacrifici d'escriure una obra així, devia ser escriure dia i nit, i no era com ara que fas, has de corregir proves i en l'Olivet i allà, no ho sé, jo crec que ell també tenia un estímul, no?, en aquesta vocació de servei públic o de compromís cívic en la construcció d'això. No? Si permés, el no formar part d'una cultura normalitzada, el que influeix en Fuster és la difusió, però l'obra no se li pot demanar més, o sigui, estiga o no la cultura normalitzada, ella ha fet de sobra, i aquesta obra és immensa i bueno, magnífica i tal. I la difusió... La difusió és una altra cosa. En una cultura normalitzada hauria d'haver tingut més difusió, igual que poetes catalans com Espriu i altres haguessin sigut molt més internacionals, perquè són cultures minoritàries que estan ahí, que no tenen, que estan en desavantatge, però les obres estan ahí. Sí, però Fuster està traduït a l'italià, i al francès, i a l'espanyol, i a l'anglès, i... A dins del món filosòfic, Fuster entra, perquè no puc, la línia que diria Jaume, possiblement, en aquestes línies, dins del panorama filosòfic dels anys 50-60, Fuster té molla en un altre panorama, allà ha tingut un èxit dins de la tradició de la il·lustració francesa i del escepticisme, i es cartitja, i està traduït al francès. Amb molt males polítiques de distribució i de penetració, tot sigui dit. I no era ningú filòsof, però era un intel·lectual. Ah, vegem, en contra de vendre cel·la, algú s'hauria gastat els diners a vendre pels mercats universals Fuster, potser parlaríem d'una altra cosa, això sí que algun dia ho hauríem de parlar. I...
Sí, acabem ja, si vols. Senyor, hi havia una cosa que volia afegir a propòsit de la filosofia. Sabeu què pensava Fuster de la filosofia, eh, Burté? A més, és un aforisme que jo gaste molt per a explicar l'univers complex. T'agafes des dels anys 40 fins al 92 i els papers pòstums, i una cosa brutal és que la coherència ideològica de l'univers que construïix, i com, en fi, no em parla de l'obra, no sé si us heu adonat, deixim fora i és una manera de no entre i no m'esvare. Però jo l'he gastat, saps que l'he gastat molt, aquest aforisme, com a paradigma de com hermenèuticament interpreta la realitat. Diu, definició, entre parèntesi, és un aforisme, possible de la filosofia, punt i guió, i diu, l'art d'agafar la vaca pels collons. Clar, com has d'agafar una vaca? Una vaca, sí, pels collons. Sí, sí. A veure, això que sembla una beutat per fer riure, vegem és que la filosofia vol interpretar la realitat a partir de les nominalitzacions i les abstraccions, i la realitat és la realitat, i la fantasia de les paraules és un altre tipus d'entitat. Darrere no us ho podeu imaginar, ni a Wittgenstein, hi ha un món de referents, de teoria del llenguatge. Ell dia, i alerta que això no era dir, encarrega la filosofia no m'interessa. Diu, jo sóc un gran lector de filosofia, i sempre m'indicava. L'única objecció que hauria de fer és que no entenc per què no posen tota la història de la filosofia com una parcel·la més de la història de la literatura. En el sentit de dir, al final què és? Agitar idees, com l'assaig, i a més, quina pretensió té la filosofia d'autotorrogar-se l'estatus de disciplina o ciència? I ahir hi ha molts textos que reflexionen sobre la filosofia i que diu, si la filosofia no és una continuació de coses, no? Sinó que... Vinga, m'has dit que havia d'acabar i ja està bé, A veure si havien dit l'única cosa que hem millorat i resulta que no la millorem. Li fem una teva prova? No. Deixa'm que acabi amb una cita, amb un aforisme, val? Que és el que vaig gastar ara fa 15 anys i vull que acabar així. L'aforisme és el que vaig gastar per al llibre que vam presentar en aquell temps i diu que els llibres no substitueixen la vida, però la vida tampoc no substitueix els llibres. Que els valencians tinguem una vida feta de llibres, és a dir, que gent conquerit en 50 anys, en aquests 50 anys que ara commemorem, una pàtria de paraules, escoltem, això és una cosa gran i la devem en part a aquest manifester Fuster. Bé, doncs així acaba Fuster Manifester, que és la teva conferència.